Bona nit, són les 8. Les famílies de Saldes han aconseguit crear un espai on portar els infants des del 0 i fins als 6 anys durant tot el curs. Aquest poble del Berguedà fa 13 anys que va quedar-se sense escola per falta de població i actualment els nens i nenes que hi resideixen s'han de desplaçar fins a Vallcebre. Aquesta nova iniciativa va començar després de Nadal i de moment ja té acollits a 7 infants. El Sindicat de Metges de Catalunya va desconvocar ahir a la nit la vaga prevista per avui, demà i divendres. La Generalitat va pactar millores per als facultatius i tot el sistema sanitari, les quals passen per reduir la càrrega de treball i adequar les condicions per incorporar nous metges al sistema. El pacte entre Esquerra Republicana i el Partit Socialista per l'aprovació dels pressupostos de la Generalitat ha incorporat una inversió de 30 milions d'euros per la millora de la C-55. Es preveu un tercer carril entre Manresa i Castellgalí i una nova variant. El projecte Pobles Abandonats ha registrat al seu web 4 assentaments al Berguedà: l'antic poble miner de Peguera, la colònia Vidal i Marola a Porreig i les quadres d'Aguilar de Montmajor. Tres d'aquests assentaments són nuclis vius i només Peguera figura com a poble abandonat. I avui també us explicarem que el periodista berguedà Manel Alí es va recollir dilluns al Premi Nacional de Periodisme 2022 de mans del president de la Generalitat, Pere Aragonès. A la mateixa gala es van lliurar els Premis Nacionals de Comunicació Publicitària a la marca de cotxes Cupra i el Premi de Comunicació a la veterana periodista Olga Biza. Aquests són els titulars de l'informatiu d'aquest primer dia de febrer, d'aquest dimecres, dia 1. Els ampliem tot seguit. Benvinguts. Bona nit, Saldes ha estrenat el 2023 amb un nou espai dedicat a nadons i infants. L'espai familiar Pedraforca, situat a les instal·lacions de l'antiga escola de Saldes, és un lloc on poder deixar la canalla quan les famílies han d'anar a treballar, mentre una professional vetlla per ells. A hores d'ara n'hi ha 7 i gràcies a aquesta nova iniciativa, properament una família amb 3 criatures anirà a viure al poble. L'espai familiar Pedraforca ha estat dissenyat per ser un lloc de trobada de famílies i infants entre 0 i 6 anys, però també hi ha un altre objectiu al darrere, reobrir l'escola de Saldes. Mònica Brusel, presidenta de l'Associació de Dones de Saldes, valora molt positivament aquesta iniciativa, ja que permet a les famílies poder deixar els infants en aquest espai i anar a treballar. És una bona notícia, sobretot als pares de família que tenim nens petits. Aquí no tenim escola, no teníem llar d'infants, i clar, anàvem tibant d'avis, però hem de treballar i, clar, és un servei que tenim al poble que ens fa molt bé, evidentment, perquè tenim els nens grans, en el meu cas, que es desplacen fins a Vallcebre, tot i que no, el trajecte no és molt llarg, però aquí l'hivern és molt dur, la carretera està gelada, clar, és diferent, aquí amb dues passes els tens aquí al costat, i més siguent tan petits. També cal destacar la flexibilitat de l'espai. Les famílies es poden quedar allà o deixar els nens i recollir-los més tard. Al davant de l'espai hi podem trobar l'Anna Prat. Fins ara s'ocupava del casal d'estiu del poble i les famílies li van proposar fer-se càrrec d'aquest espai d'acompanyament. Poden venir totes les famílies. És un espai que les famílies poden estar-hi l'estona que necessitin i que si necessiten marxar doncs poden deixar els infants i jo estic allà per ocupar-me i acompanyar-los en tots els seus processos. Ella explica que és important que els infants puguin interactuar amb nens i nenes de la seva edat i no només amb adults. Un altre dels punts forts d'aquest espai és la proximitat. L'espai està dins del municipi i facilita la recollida dels més petits. Hi ha una demanda de famílies tenen la necessitat de poder deixar els fills en algun espai mentre ells treballen i no tenien cap altre servei. Llavors, penso que tenir-ho a dins del poble i no haver-se de traslladar en altres pobles del voltant és molt important i molt beneficiós per a aquestes famílies també. Des de l'any passat, les famílies de Saldes demanaven a l'Ajuntament l'obertura d'un espai com aquest. Moisès Massanes, alcalde de Saldes, lamenta no haver aconseguit vincular una llar d'infants a l'escola de Vallcebre per resoldre el problema. Però gràcies a les converses amb el Departament d'Educació han aconseguit aquest model.
Clar, nosaltres quan parlem amb el departament és el 16 de novembre, comencem a parlar amb els pares i els expliquem les dificultats que tenim, però que com a Ajuntament estem disposats a entomar el repte de tenir aquest espai, perquè veiem que és una necessitat vital pel territori. Aleshores, el que fem és mirar com podem nosaltres muntar aquesta estructura perquè es pugui fer possible. Aquí el que es fa és una associació de pares i mares ens demana l'espai, en l'Ajuntament ens demana la cessió d'aquest espai i ells busquen un model per contractar una persona que pugui portar a terme l'activitat de l'espai familiar. Nosaltres com a Ajuntament el que fem és la cessió de l'espai i donem una subvenció perquè es pugui costejar la persona que dona el servei. Gràcies a aquest nou emplaçament hi ha famílies que han decidit anar a viure a Saldes. L'Ajuntament aposta per aquest espai i també pretén recuperar altres serveis essencials com el metge. Gràcies a aquesta iniciativa podem recuperar un perfil de població que fa temps que ens costava molt retenir el poble, perquè teníem famílies fins i tot que vivien aquí a Saldes, que abans de portar els nens i haver de desplaçar-los, preferien desplaçar-se ells i moure's per treballar i tenir els fills molt properes a l'escola. Des d'aquest punt de vista estem molt contents perquè això ha de ser una cosa que ens faci que el poble sigui més fàcil que les famílies que vulguin i puguin viure. El Departament de Salut i el Sindicat Metges de Catalunya van arribar ahir a la nit a un acord per desconvocar la vaga que afectava aquests 3 dies de la setmana. Els facultatius es mostren satisfets amb l'entesa perquè es milloraran les condicions laborals, mentre el govern admet que el pacte clarifica la situació i obre la porta a consensos més amplis. Les mobilitzacions i la vaga de 2 dies dels passats 25 i 26 de gener han donat el seu fruit i la Generalitat i el Sindicat de Metges de Catalunya van arribar ahir la nit a un acord per desconvocar l'aturada del sistema sanitari prevista per avui, demà i divendres. L'entesa entre totes dues parts preveu una millora de les condicions laborals dels facultatius, entre les quals una reducció de la càrrega de treball. Pel Sindicat de Metges, l'acord assenta les bases per evitar la fuga de talent cap a altres zones de l'Estat o d'altres països on es paga més i es treballa millor. Augmentar les plantilles és, pel sindicat, l'única via per garantir l'estabilitat del sistema. Hem d'aconseguir més mans i aconseguir més mans passa, evidentment, per millorar les condicions en les quals aquestes mans estan treballant i, per tant, si aconseguim millorar les condicions en les quals treballen, entenem que aquestes mans arribaran més d'hora que tard. Des del Departament de Salut han admès que l'acord clarifica les línies de treball amb les quals s'han de fer front al greu problema del sistema sanitari i la manca de facultatius. El conseller de Salut, Manel Balcells, defensa que ara cal ampliar i buscar consens per millorar el sistema. Avui es desconvoca una vaga, però comença una feinada de consens, una feinada que va en la línia del que nosaltres proposem, que és que hi hagi grans acords. On més fàcil ha estat posar d'acord les dues parts ha estat en els canvis organitzatius per reduir la càrrega de feina, una de les principals reivindicacions dels metges. Més difícil ha estat com definir l'augment de sou, tot i que aquest podria venir per un acord de govern o un decret. Aquest matí el govern de la Generalitat i el Partit Socialista han anunciat l'acord per l'aprovació dels pressupostos del govern. A més dels polèmics projectes de l'ampliació de l'aeroport, el complex Hard Rock Café i el quart cinturó metropolità, el pacte també ha inclòs un pla de millora de 30 milions d'euros per la carretera C-55 entre Manresa i Castellgalí. És una informació que ens amplien els nostres companys de Canal Taronja Central. Els pressupostos de la Generalitat per aquest 2023 destinaran 30 milions d'euros a millorar la C-55. Inclou un nou projecte de variant de Castellgalí i l'ampliació de la C-55 amb un tercer carril entre Castellgalí i Manresa. El govern i el Partit Socialista de Catalunya han arribat a un acord de pressupostos per al 2023 després de setmanes de negociacions, segons que han anunciat les dues parts aquest dimecres al matí. A banda dels grans eixos que inclou l'acord, amb un document sobre grans infraestructures que comprèn la B40, la modernització de l'aeroport del Prat i el Hard Rock, també té un nombre important d'actuacions més petites, entre les quals s'inclou aquest acord per la C-55.
Segons el text que han signat Esquerra i el PSC, atès que la C-55 presenta punts de congestió i es poden millorar alguns aspectes de seguretat, s'acorden un seguit de propostes d'inversió per ser executades o licitades durant el 2023 i, entre altres, es pren el compromís d'executar-les en els propers anys a mesura que es disposi dels projectes previs. Aquest és el cas de la redacció del projecte informatiu de la variant Castellgalí durant aquest 2023, amb previsió d'execució de les obres entre el 2024 i el 2025. La nova variant seria entre els quilòmetres 21+7 al quilòmetre 22+8 i seria diferent a la que es va projectar fa 10 anys. També es faria la redacció del projecte constructiu de l'ampliació de la C-55 a 2+1 entre Castellgalí i Manresa entre el 2023 i el 2024, amb previsió d'execució de les obres durant el 2025. En canvi, durant aquest primer trimestre del 2023, es licitaran les obres d'implantació d'un tercer carril en el tram Sant Vicenç de Castellet-Castellgalí per valor de 2,2 milions d'euros. I també durant el segon trimestre del 2023, es licitaran les obres de millora del tram Olesa de Montserrat-Collbató per valor de 6,3 milions d'euros. El Consell Comarcal del Bages valora positivament aquestes inversions i el seu president reconeix la satisfacció per l'acord i la importància que es corregeixi la seguretat d'una carretera en què caldrà continuar treballant per fer possible una intervenció integral. La primera bona notícia és que Catalunya tindrà pressupostos, la comarca, el territori i els nostres pobles li feien molta falta. Per tant, en primer lloc, doncs, ens n'alegrem que així sigui perquè el país podrà continuar avançant el nostre territori i la nostra comarca, especialment amb aquestes inversions i aquest compromís de tirar endavant tot un seguit d'accions a la carretera C-55, accions que des de l'any 2019 portem reclamant amb consens de totes les formacions i totes les alcaldies de la comarca i que per primera vegada en molts anys veiem doncs, com un gruix important d'aquestes peticions es veuen concretades en el que serà el pressupost de la Generalitat de Catalunya per aquest proper any 2023. Jo no crec que cap partit hagi hagut de posar sobre la taula un tema específic perquè portem molts mesos, diria molts anys, treballant aquest acord. Aquest acord no és d'un partit polític, no és ni tan sols d'Esquerra Republicana, que és la formació que jo també represento, sinó que és un consens que va molt més enllà del Partit Socialista perquè a la comarca, per sort, anem a la una a nivell polític en aquesta defensa. Aquest acord, aquest projecte, el tenim sobre la taula des de fa molts mesos, diria des de fa més d'un any, amb l'anterior equip de la conselleria ja s'hi estava treballant i, per tant, d'acord, es subscriu ara mateix amb un acord que permetrà tirar endavant els pressupostos de la Generalitat, però aquest contingut ja era en la proposta de pressupost de la Generalitat. Segons el Consell Comarcal, el detall de les mesures previstes s'explicarà al Consell d'Alcaldes de la comarca en el marc d'una visita del conseller de Territori, Juli Fernández Olivares, al Consell Comarcal del Bages durant les properes setmanes. La Seu d'Urgell va acollir dilluns una jornada de treball del projecte Pobles Abandonats. Es tracta d'una iniciativa per localitzar i censar els pobles o nuclis de població abandonats. Es poden consultar al web poblesabandonats.cat. Dels 1.700 nuclis registrats, 4 són al Berguedà: l'antic poble de Peguera, Cal Vidal, Marola i les Quadres d'Aguilar a Montmajor. 3 d'aquests pobles estan en vies de recuperació i només Peguera es manté com un abandonat. És una informació dels companys de Pirineus Televisió. El projecte Pobles Abandonats ha identificat 1.700 nuclis arreu de Catalunya des que va néixer l'any 2018. La iniciativa ha organitzat una jornada a la Seu d'Urgell per veure en quin estat es troba el projecte, amb l'objectiu de convertir-se en una eina de treball per a administracions i agents locals. I el que volem és precisament trobar diguem, idees o a partir de tota aquesta anàlisi científica veure per què es va produir l'abandonament en un moment determinat, si hi ha hagut iniciatives de repoblament i analitzar-les i donar idees o propostes de futur, no? De com podem treballar el territori perquè revertim el que està passant i arrelem població. Gran part dels nuclis abandonats s'han identificat al Principat i a la Franja, tot i que ara es comença a treballar a la Catalunya Nord, zona que creuen que farà augmentar força la xifra. Els espais que s'identifiquen són zones que en algun moment havien tingut activitat econòmica.
ja sigui pobles, colònies, masos o parròquies. Algunes de les identificades ja es poden consultar al web del projecte. Se poden consultar ja a la pàgina web poblesabandonats.cat 190 nuclis amb tota la seva informació, però a més hem aconseguit arreplegar unes 5.000 referències de recursos documentals que parlen d'aquests pobles però també dels altres que s'estan treballant. A la intranet, és a dir, en el treball intern, també tenim uns 150 que ja estan en marxa, que ja s'estan treballant. Hem fet enregistraments aeris, hem fet molta fotografia i a poc el que intentem és això, és anar avançant en la fase d'inventari. El projecte és impulsat per l'Institut Ramon Muntaner, la coordinadora de Centres d'Estudi de Parla Catalana i la Universitat Autònoma de Barcelona. Manel Elias, el periodista berguedà corresponsal a Rússia i Ucraïna de TV3, va recollir dilluns al vespre el Premi Nacional de Periodisme 2022. El jurat ha valorat la seva tasca al front de guerra i les seves cròniques des d'una vessant humana. Elias va voler compartir el premi amb els seus companys reporters de guerra i va defensar la tasca feta en zones de conflicte. El president de la Generalitat, Pere Aragonès, va lliurar dilluns al vespre el Premi Nacional de Periodisme 2022 al corresponsal de guerra berguedà Manel Elias per la seva cobertura informativa del conflicte entre Rússia i Ucraïna. Elias va agrair el guardó i va explicar que ha intentat tractar el drama que es viu a totes les guerres. Intentar posar periodisme a un lloc on només hi ha propaganda. És a dir, intentar fer la feina com crec que l'he de fer en un lloc que només hi ha propaganda. I això perquè s'entengui bé, l'altre dia estàvem amb uns estudiants i m'ho van preguntar i els explicava, no? Normalment, quan hi ha una guerra, el mateix exèrcit distribueix moltes imatges i el mateix govern, per exemple el Kremlin en aquest cas, distribueix moltes imatges. I les que veiem habitualment és un tanc que dispara i després això va acompanyat d'un parte de guerra, no? On s'explica, doncs, hem, i a més tenen la barra d'utilitzar la paraula alliberat, tal ciutat, no? I aquestes imatges que es distribueixen, a mi el que m'interessa i el que intento fer, si jo estic a la vora i si ho puc intentar, és no veure el tanc que dispara, sinó on va parar el projectil d'aquest tanc, perquè allà hi ha gent. La gala dels premis també va reconèixer la veterana periodista esportiva Olga Viza, Premi Nacional de Comunicació 2022. Viza va admetre no sentir-se pionera malgrat ser una de les poques dones periodistes esportives quan va començar fa 45 anys i fins i tot sosté que ara les dones ho tenen més difícil. Aquelles generacions que han arribat després ho han tingut pitjor fins i tot que nosaltres perquè 5 dones no feien nosa, 50. Per als caps que encara pensen en blanc i negre, perquè els caps homes que pensen en blanc i negre s'hi semblava una invasió. Llavors ho van tenir fins i tot més difícil que nosaltres. Finalment, el tercer guardó dels Premis Nacionals de Comunicació, el de publicitat, va ser per la marca de cotxes Cupra per les seves campanyes audiovisuals. Des d'aquí, com hem dit en reiterades ocasions, una felicitació també per aquest reconeixement al periodista berguedà Manel Elias per aquesta tasca. Nosaltres ho deixem aquí, això és tot per avui. Tornem demà dijous, puntuals com sempre al punt de les 8 de la tarda. Fins llavors, que passin una molt bona nit. Adéu-siau.